Estem aquí recolzant una moció en defensa de l'escola pública catalana i saben què? Jo, sincerament, estic fart. Estic fart de que Ciutadans vinguin altre cop a marejar-nos, no ens ho mereixem. Ni com a societat, ni els pares, ni mares, ni els professionals docents mereixen que se'ls vingui a qüestionar. Fan una feina extraordinària, amb ràtios elevades, amb pocs recursos tiren cada dia endavant tot i la precarietat contra la que lluiten i malgrat tot resulta que el sistema educatiu català funciona. I funciona fins i tot perquè els professionals tiren del carro i funciona fins i tot perquè ho demostren les proves que ens venen imposades de fora de Catalunya. La canalla té un bon resultat en llengües, en totes. I la immersió assegura que els fills dels nouvinguts tinguin les mateixes oportunitats que els fills de les famílies catalanes. I jo en soc un exemple. I funciona perquè es basa en el respecte i té com a objectiu educar persones crítiques, no borregos. Ho torno a repetir, estic fart de que ens qüestionin. Facin el favor, senyors de Ciutadans, de no crear conflicte per alimentar-se del conflicte. Facin política, polítiques constructives. Hi ha molta feina a fer. Trepitgin una escola pública catalana d'una vegada a la vida i observin i preguntin quines són les necessitats. O deixin-se en pau, que tenim molta feina a fer i volem fer-la. Aquests dies hem tornat a veure com el senyor Rivera feia el ridícul al Congrés dels Diputats ensenyant un llibre del Club Super 3, fent-lo passar per un llibre de text, per defensar la imposició d'una agència de control dels continguts educatius a Catalunya. Control dels continguts educatius. També hem gaudit del discurs del Joan Mena, posant-lo de volta al mig al Congrés dels Diputats i fins i tot hem rigut de les brometes que se feien per les xarxes per la barbaritat que volien posar al seu partit. Però si vols que els sigui sencer, a mi no em fa punyetera gràcia. No em fa punyetera gràcia que tornin a utilitzar l'educació a les escoles com a arma política, promovent acusacions polítiques als professors, sembrant odi. Odi del que s'alimenten. Com qui s'alimenta de les cendres d'un bosc que va incendiant, us alimenteu del conflicte. Sou vostès mala gent. Escoltin, hem de tornar a lluitar contra el feixisme? Hem de tornar a lluitar per defensar els drets per dibuixar vinyetes? Hem de tornar a defensar els drets individuals? Hem de tornar a defensar les llibertats? Això ja van fer els nostres pares, no fotem. Hem de tornar a defensar l'escola lliure i inclusiva? Els professors i professores estan fent una feina impressionant amb unes condicions de vergonya i s'han de sentir intimidades? Amenaçades? Vinga, va. Facin el favor de construir sobre el que tenim en comptes de destruir el que funciona. Facin alguna proposta per millorar les coses en comptes de mantenir corruptes al poder. Moltes gràcies.